Emotivitat i espectacularitat. Aquestes dues paraules resumeixen l'acte inaugural de la nova masia, ubicada a les instal·lacions de la ciutat esportiva que el Futbol Club Barcelona té a Sant Joan Despí. La nova residència de joves jugadors, batejada com Centre de Formació Oriol Tort, es va celebrar el passat dijous 20 d'octubre, un dia no casual, ja que es complien 32 anys de la fundació de l'antiga masia de Can Planes. L'acte oficial d'inauguració va comptar amb la presència dels jugadors del primer equip blaugrana, molts d'ells formats a la masia. No hi van faltar Messi, Puyol, Iniesta, Piqué, Pedro, Busquets i, evidentment, també l'actual entrenador Josep Guardiola, qui va portar els entrenaments del primer equip a la ciutat esportiva santjoanenca. No hi van faltar tampoc expresidents del Barça i centenars de jugadors que en un moment donat van passar per l'antiga masia. La inauguració va comptar també amb la participació d'un gran nombre de personalitats del món polític i esportiu, encapçalat pel president de la Generalitat, Artur Mas, el president del Futbol Club Barcelona, Sandro Rosell, i l'alcalde de Sant Joan Despí, Antoni Poveda, que va fer un dels parlaments inaugurals d'aquest modern i funcional centre de formació d'esportistes. Poveda va ressaltar la importància per la nostra ciutat d'albergar la ciutat esportiva primer i ara la masia. Avui tothom estarà d'acord que per qualsevol ciutat o per qualsevol alcalde tenir un equipament com aquest és una sort i és un orgull de poder tenir-lo i participar en la seva inauguració. Però sobretot perquè fins ara l'antiga masia ha donat molt bons jugadors, però sobretot heu transmetre una imatge de molt bones persones. La nova masia significa una millora per tots els residents del planter del Futbol Club Barcelona, ja que, a banda de poder gaudir d'unes instal·lacions de 6.000 metres quadrats d'última generació, tenen els camps d'entrenament i els serveis mèdics al costat, cosa que facilita la vida dels joves futbolistes. L'edifici, de 5 plantes, incorpora les habitacions dels joves jugadors i les aules de formació, a banda de la cuina, el menjador i un espai d'esbarjo i oci pels residents. La construcció d'aquest nou edifici ha significat pel Barça una inversió que arriba al voltant dels 11 milions d'euros. A la presentació de la nova masia, per cert, dirigida per un veí de Sant Joan Despí, el Carles Folguera, no van faltar moments de gran emotivitat i sentiment barcelonista, i d'altres d'espectacularitat, com ara la projecció d'imatges impactants sobre la façana o la interpretació del cant del Barça per part dels infants de l'Orfeó Català. Música, imatge i focs d'artifici van donar el tret de sortida a aquesta nova fàbrica de talents del món del futbol que ara creixeran aquí, a Sant Joan Despí.